Hola, com va? Avui vos presento este vídeo que intenta ser una ajuda per a la preparació dels exàmens orals o de les parts orals dels exàmens del nou model de la Junta Qualificadora o de l'Escola Oficial d'Idiomes. Ja sabeu que no m'agrada parlar de la SIACOVA perquè és un tema que sincerament desconec. Com sempre, vos recorde, això pretén ser una ajuda individual, podeu fer el cas que considereu més oportú, ja ho heu llegit, hi ha gent que em defensa molt, hi ha gent que m'ataca molt, perfecte, no pretenc ni saber-ho tot ni no saber-ne res. Jo pretenc ajudar, no entro en política, no dic si em sembla bé o malament el nou model, si s'ha fet d'una manera o d'una altra, això ho deixo per a la gent que entenga més que jo. Jo intenté ajudar, vaja. La primera de les qüestions que és important per a preparar estos exàmens i sobretot per a realitzar-los, exàmens principalment del C1, pot ajudar també al C2, però principalment del C1, és tindre clar què se'ns està demanant. Se'ns està demanant que parlem valencià, un valencià correcte, normatiu, però no únicament. Hi ha vegades que alguns alumnes creuen que amb parlar un valencià d'una zona mitjanament correcte, seguint les normes de l'AVL, ja hi ha prou, amb això ja n'hi ha prou. No, a veure, una de les parts que s'avalua és la part de la llengua, la part normativa, però a banda se'ns demana que elaborem, que exposem, que argumentem un text complet, amb una estructura, amb unes parts, amb unes idees que obrim i que tanquem en un temps determinat. Tot això amb una finalitat comunicativa, amb uns connectors. Tot això és important, amb una riquesa també de vocabulari, de connectors, etc. No podem construir un text si falla una de les tres parts. Aleshores, hem de tindre clar aquestes coses. Se'ns demana que realitzem una activitat de comunicació. L'activitat de comunicació, a l'hora de fer-la, seria una errada que lamentablement veiem moltes vegades. Seria una errada, estava dient, el fet de dir, a veure, ací em demana que parle, sí, a veure, tenim una activitat, la preparem i la preparació consisteix a fer un guió, buscar vocabulari, etc. I una vegada tenim el guió, etc., i passem ja a la realització de l'activitat, interioritzem l'activitat i comencem. Què se'ns demana? Una argumentació per defensar que els xiquets tinguen el doble, no tinguen deures per a casa, per exemple. Aleshores, jo interioritze, la fitxa està així dins i aleshores comença l'argumentació. Jo he de defendre el que posa ahí, que no tinguen deures per a casa. Aleshores comença. Hola, bon dia. Estic ací per intentar convèncer-vos de la necessitat que els nostres alumnes, que ja treballen prou a l'escola, apleguen a casa i tinguen un merescut descans. Aleshores, el que estava dient és això, durant el temps de preparació ens fem un guió, interioritzem la tasca comunicativa que ens demana i durant la realització ja la duem dins, tenim el guió que podem mirar però del qual no podem dependre, no podem estar llegint. Aleshores, hem d'evitar dir sí, és de veres el que diu així, que els alumnes tenen
tenen massa deures, perquè és que apleguen a casa cansats i a més han de treballar, el que no han treballat, clar, i el que diu així, sí, a veure, el guió el tenim, especialment la fitxa, com a referència per estructurar el nostre text i per parlar de les coses, dels punts que posa ahí, però no és més que això, ens aporta aquestes idees, no podem tindre aquesta dependència. Bé, ara inicia la sèrie d'errades típiques que cometem en els exàmens orals. El primer que vull dir és que aquestes errades les cometem tots i que així no es tracta d'avergonyir ningú, vull dir. El que és important és que les detectem i les evitem. Especialment si no practiquem és més fàcil que s'escapen a vosaltres, a nosaltres, a tot el món. Per això és important la pràctica, però vull dir, si no es tracta de dir el que fas això, mira, no. Ni també, de fet, si veieu els meus vídeos, estic convençut que se m'escapen, sé que se m'escapen algunes errades. És important que el nivell, que la construcció del text, etc., siga adequat, però i millor evitem aquestes errades. Començaré per les errades de normativa. La primera de la qual parlarem la constitueixen este grup de paraules que han perdut en castellà una consonant, però en valencià han tingut una evolució diferent i mantenen aquesta consonant. Són el tipus de paraules de contracte, condemna, etc. Ixa en castellà, contrato, condena, en castellà han perdut, però nosaltres en valencià no és normatiu que la llevem. Parem atenció a això. Una altra de les errades típiques, especialment si estem pensant en castellà, és el que en l'escriptura es diu apostrofació, contracció, que hem de fer quan parlem. Vull dir, l'errada la fem justament si no fem la contracció. És a dir, jo estic parlant i estic de l'espai, d'estar l'escola, no, a veure, apostrofem escrivint i elidim en la parla ixa vocal, perquè si no ho anotaran els examinadors com una errada. Altra de les errades típiques és la pronúncia incorrecta dels verbs acabats en iar. El estudiar, potenciar, propiciar, iniciar, en valencià és jo estudie, jo inicie, propicia, potencia, no és potència, potència és el substantiu, la potència d'aquest motor és una cosa, però jo potencie amb les activitats, etc. Això una errada molt típica. Altra errada, aquestes paraules del tipus vehícul, artícul, víncul, que realment, vincle, article, vehicle, també la paraula títol, que sovint diem títol. Atenció, una altra qüestió que analitzarem en un altre moment és aquestes paraules que tenen els pseudoderivats, es diu el tipus de títol, és incorrecte, és títol, però titular, de la mateixa manera que en castellà tenen carne i carniceria, no carneceria, nosaltres tenim títol, titular. Altra errada,
totes aquestes paraules que diem habitualment en un tipus de conversa més col·loquial, més relaxada, paraules algo, bueno, pues, o sea, a veure, per això convé la pràctica, perquè aquestes paraules les hem d'evitar. Jo sempre dic als meus alumnes que si cada vegada que un alumne meu diu la paraula pues, comença una intervenció dient la paraula pues, em donarà un cèntim, jo seria ric, perquè és la paraula més habitual, la vostra, la nostra, la de tot el món, però clar, l'acte de l'examen demana un nivell de llengua estàndard, en l'estàndard no caben aquestes paraules. I per acabar este primer vídeo d'errades típiques de normativa, volia parlar d'aquestes paraules que incorrectament nosaltres associem que totes les paraules que en castellà comencen per L, en valencià comencen per doble L, i això és real, vull dir, lugar, lloc, letra, lletra. Això és verdader a moltes paraules, però no en totes. És incorrecte, per exemple, totes aquestes paraules com ara límit, literatura, lògic, laboratori, no, límit, lògic, laboratori, etc. No totes les paraules, els cultismes no dupliquen, no palatalitzen la L inicial. Aleshores hem de tindre-ho en compte perquè sovint cometem esta errada i no és una errada normativa, vull dir, no és una errada admissible, errada que hem d'evitar. Bé, amb això acaba este primer vídeo. Moltes gràcies per la vostra atenció. Si us agrada, doneu-li al like, feu-vos subscriptors. Aviat continuarem amb un altre vídeo. Moltes gràcies. Opre Roma. Adeu.